Des d'Increa és tot un honor tenir l'Antoni amb nosaltres. Presentar l'Antoni se'm fa impossible, però podríem dir, i m'atreveixo a dir-ho, sense cap problema, que és un dels artistes contemporanis més importants, sens dubte, de la nostra terra, de l'estat espanyol segur, i en el que fa, el que n'hi podríem dir, el camp del media art, probablement de tot el món. Així que moltes gràcies, Antoni, per estar aquí i iniciar aquesta conversa. Per als que no en sapigueu gaire res, no crec que sigui el cas, però l'Antoni és nascut a Barcelona, per això ens fa molta il·lusió tenir-lo aquí. Ha viscut o viu a molts llocs del món de manera quasi en paral·lel, això segurament també sortirà una mica en la conversa, però podríem dir que des de l'any 71, que és quan s'inicia aquest projecte que d'alguna manera intentarem avui abordar i que també està en el documental o en la peça sobre l'arxiu, inicia l'any 71 una vida a Nova York, des d'on té una base principal i des d'on està en contacte amb moltes de les corrents de l'art i de l'audiovisual des dels anys 70. L'Antoni, entre moltíssims altres premis, és Premi Nacional d'Arts Visuals, és també Premi Velázquez. Resumir les exposicions de l'Antoni és literalment impossible, però destacaria sobretot la recepció de l'obra de l'Antoni Muntadas a altres continents, a altres contextos i sobretot a altres latituds, la qual cosa obre tota una certa ontologia de la discussió sobre l'arxiu de la imatge occidental a altres contextos, i a mi em sembla especialment rellevant això. Així que moltes gràcies, Antoni, per estar aquí. No sé, per començar m'agradaria les coses que vam parlar en la conversa, i no n'hem pogut posar quasi res en el muntatge. Hi va haver dos conceptes per mi molt importants i diferencials, que són el concepte d'arxiu vida i el d'arxiu storage. Com en podries parlar breument inicialment? Jo crec que la paraula, el concepte arxiu, ha tingut un ús i un abús els últims anys que es té que revisar. Jo crec que es té que revisar el concepte d'arxiu, perquè finalment un arxiu és un dispositiu, com pot ser una biblioteca o com pot ser una hemeroteca, però se li ha donat una importància i una valoració que crec que està dintre d'una concepció, i quasi diria de moda, que crec que es té que revisar. Perquè és que un arxiu és l'acumulació d'uns documents i aquests documents a consultar, com pot ser una biblioteca amb llibres o una hemeroteca amb diaris, que no té importància sense que s'activa. O sigui, es pot començar a parlar de l'arxiu quan s'activa amb una especificitat per fer un treball i per fer obra. Dir arxiu és obra és equivocat. L'arxiu és una acumulació de documents. Aquests documents, si en un moment donat, d'una manera molt dintre d'una lògica i un ordre i una especificitat s'activa, pot arribar a ser obra. En el meu cas, The File Room és un arxiu que es converteix en obra, però hi havia tota una selecció de casos de censura cultural que era molt específic. Però jo no diria que l'arxiu AM que estic a Hospitalet és una obra. No, allò és un arxiu de documents i un storage d'obres. Per què no tirem una mica enrere com arribes a l'arxiu AM, tot i que ho hem explicat breument,
però és evident que durant els últims 50 anys, des que et trasllades a Estats Units, més 53, ets un artista, diguéssim, global, que el viatge és part de la teva pròpia constitució, perquè treballes en diferents continents. Què és obra i què és arxiu quan vas tu, diguéssim, pel món i d'alguna manera te'n vas de l'antiga idea romàntica de l'artista i l'estudi? Jo crec que el que pot explicar millor tot això, sense respondre, sinó quasi ampliant la pregunta, és que quan a França el Centre Pompidou em va demanar aconseguir l'arxiu i negociar per comprar l'arxiu, jo vaig pensar, per què París? Aunque jo havia viscut molt temps a París donant classes a l'École des Beaux-Arts, a l'Effrenois, a Bordeus, etc. Per què París i no altre lloc? Llavors vaig pensar la idea d'arxiu d'arxius, que el material que es trobessi a París estava a París, que el material que estava a Vancouver estava a Vancouver, que estava a Boston estava a Boston, el de São Paulo a São Paulo, el de Sydney a Sydney, el de Barcelona a Barcelona, però no posar-lo tot junt, sinó que quedés cada un al seu lloc analògicament i que digitalment aquests arxius estiguessin lligats. Tu estàs a Barcelona, veus el material físic a Barcelona, però pots tindre accés digitalment a Sydney, a Boston o el que sigui. Això per mi és el que millor podria explicar el que podria ser una concepció d'arxiu en el sentit d'arxiu d'arxius. Perquè crec que el context en què es va produir aquests documents és important que es mantinguin allà. Ara, és important que hi hagi accés a aquest material. Entonces, queda clar això? Perquè jo crec que una altra cosa és que es pugui fer. Hem negociat a París i ha negociat a Vancouver per això fer-se. El que passa que és molt complicat des del punt de vista administratiu perquè la gent canvia, en fi, estem amb això. Jo crec que seria el més interessant utilitzant digitalment uns elements que, per una altra banda, són analògics. D'alguna manera el que potencies és la idea de descentralització, per un costat, descentralització de l'arxiu, i per l'altre un altre concepte que em sembla molt interessant, que és el de localització, és a dir, la importància del context. Es va produir aquestes coses a Brasil, tenen castellà. O si està a Barcelona, però no per què posar-lo tot junt. En aquest moment perd un valor que és el valor del context. I també hi ha un altre aspecte aquí interessant, entenc, abans parlàvem de la qüestió de l'autoritat. Per tant, d'alguna manera, a tu no t'interessa tant l'obsessió per tenir centralitzat l'arxiu, sinó que l'arxiu estigui disponible, estigui útil, estigui a disposició dels contextos en què s'han produït. Bueno, és resposta a la idea de com s'activa l'arxiu. O sigui, si tens accés a un material que tu vius a Barcelona i estàs fent recerca, no tens que anar-te a un lloc, sinó que tens accés digital amb els documents. De moment, quins ens podries dir que aquest projecte d'arxiu d'arxius el veiem realitzable a un temps vista o no? Hi ha una part, però jo ho veig ambiciós. Teòricament és el que tindria que ser. En pràctica hi ha una negociació amb moltes institucions que, ja et dic, estem en conversa amb molts i alguns estan signats els acords, però vull dir, és complex. És tot una... Hi ha una burocràcia darrere. Ja ho sabeu com va el món acadèmic.
Exacte. Una cosa molt important que m'he deixat de dir de les 50 diferents arestes que té el perfil de l'Antoni és que ha sigut durant molts anys professor a la universitat i ho segueix sent. A MIT hi vas estar ben bé 3 dècades, si no m'equivoco, i ara mateix és professor encara a Venècia i per això també t'agraïm el caràcter pedagògic de les teves xerrades. Sí que és veritat, potser passant a les obres, que és aquesta segona part que ens vam plantejar de la conversa, tot i que podem estar d'acord que hi ha un sobreús del concepte d'arxiu contemporani, precisament tu has vingut fent un treball de reflexió i també de documentació, d'experimentació sobre el concepte de l'arxiu, que voldria que repasséssim fent una trajectòria aquests 50 anys. La llista d'obres que podríem parlar seria infinita. Hem intentat que expliquin diferents temporalitats i també diferents lògiques entre tecnologia, societat i comunicació, que són els 3 eixos en els que l'Antoni sempre situa la seva obra. M'interessava molt aquest primer projecte que tenies, que vas definir com experiències sensoriales i recordo que parlaves de documentació audiovisual. Eren com proves que feies encara amb aquelles càmeres de vídeo analògiques, però l'Umàtic em sembla que era, no? Com podeu veure, té una textura que encara no, diguéssim, low quality total. Explica'ns aquest projecte d'Actions, que com bé vas descriure és unes experiències en plural que tenen a veure amb el tacte, amb la imatge. Estem parlant dels inicis, però realment els inicis del vídeo, quan a Espanya anàvem amb el 16 mil·límetres de Televisió Espanyola. L'Antoni 10 anys abans ja estava treballant amb tots els contextos de Pike i companyia des de Nova York. Què buscaves amb aquest projecte com tan iniciàtic? Això són les experiències subsensorials, no sensorials. Et deia subsensorial perquè parlava dels sentits de l'olor, del gust i del tacte. I enregistrat per l'audiovisual. Com no havia una tecnologia d'olor per registrar olor, ni per al gust, ni per al tacte, en certa forma, hi ha una certa paradoxa que per registrar aquests sentits que ens comuniquem, però que no s'enregistren, tenien que ser registrats per l'audiovisual. Però, en el fons, el vídeo era el testimoni de les experiències fetes amb diferents grups de gent, moltes vegades sense veure i sense escoltar, i que referien a experiències sensorials d'aquests 3 sentits que normalment, dintre de la pràctica artística i estètica, no estan desenvolupats. Era un intent d'ampliar la percepció a sentits que no estem normalment utilitzant. El vídeo quedava com un registre. Abans havia sigut en Super 8 i després, al moment que el so estava incorporat, vaig començar a utilitzar el vídeo, als anys 71. Ja a Estats Units, ja a Nova York. Perdona? Ja a Nova York. No, a comences el Barcelona projecte aquí, a Barcelona, Les primeres coses es van fer a Barcelona i va continuar a Nova York. És interessant, hem portat aquests casos dels anys 70 per veure com la funció atorgada a l'audiovisual avui en dia, que és sobretot narratiu i d'alta qualitat, molt relacionat amb la qüestió de la veracitat i del realisme, com en els seus inicis la funció del vídeo era una altra. I estava molt vinculada amb la idea de documentació, amb la idea no d'arxiu, però sí d'assaig i de prova-error. Hi ha una imatge... Hi ha una cosa que és potser important, perquè tu passaràs una sèrie d'imatges de diferents períodes
Normalment jo treballo en sèries. Sèries que les seccions subsensorials va ser un període de temps, és un treball que evoluciona i incorpora i arriba a lo que jo defineixo com media landscape, que és el paisatge dels mitjans, que aquesta imatge forma part, i altres que m'imagino que tens, però que és una sèrie que també dura des del 74 al 78. Després passa una altra sèrie. Són períodes d'investigació que crec que quan arriba un moment que evolucionen i que una cosa porta a una altra. Efectivament ho veurem, hi ha casos com molt concrets, però molts dels projectes, com per exemple On Translation, encara és un projecte obert, on Subjectivity, ho veurem. De fet, la principal raó per la que ens interessava parlar amb tu és perquè hi ha un interès en la teva obra, en alguns dels teus projectes, sobre l'arxiu com a tema, com és el cas de FileRoom. Hi ha un segon interès, en la meva opinió, sobre la teva producció com un arxiu d'imatges, aquest caràcter com serial o documental que té, però també un metaarxiu històric. És a dir, explica, l'obra de Muntades explica els 50 anys d'història més accelerats de la història de la humanitat. I això, en la pròpia materialitat dels objectes i de les filmacions i de les imatges, jo crec que ho veurem. Explica'ns aquesta imatge, que és d'alguna manera el pas, és de l'any 74. 74, al carrer Comerç. Aquí a Barcelona. Jo tenia, quan estava a Barcelona, un lloc de viure i treballar, que era el Comerç 64. Ho vaig deixar per aconseguir el lloc a Hospitalet, però als anys 74 al final es veu l'estació de França i el Born darrere, i era aquesta acció d'un televisor que funcionava amb aquesta relació art-i-vida, i va durar fins que un camió se l'en van portar. Va durar un parell d'hores. És el pas potser de l'època conceptual que vèiem l'anterior imatge a un altre projecte o un parell de projectes que m'agradaria que comentéssim, Antoni, que estaven a la tesi, que en vam parlar tant, però que segurament alguns dels companys no coneixen tant, que és quan el vídeo ja no és només un experiment, diguéssim, sensorial o de captació d'experiències més conceptuals, a aquests projectes que serien canal local, Cadaqués Canal Local del 74 i Barcelona Distrito 1 de l'any 76, jo els poso en pack, no sé si ens en vols parlar una miqueta, perquè aquí ja portes la càmera, ja la portes a una comunitat de vida, a un carrer, a un barri, explica'ns què volies. Jo crec que tindria que clarificar que en el meu treball hi ha una voluntat crítica, que jo dic subjectivitat crítica, i una voluntat alternativa. Jo crec que no podem passar sempre fent la crítica, sinó tenim que proposar alguns models o prototips. En aquest cas, Cadaqués Canal Local va ser un prototip d'una possibilitat de televisió local en un moment que únicament estava la televisió espanyola Canal 1. Al 74, Cadaqués, vam iniciar un prototip de lo que podia ser una televisió local que després va inspirar a Cardedeu i altres llocs a fer les televisions locals. Això està definit. A mi m'ha passat que molts projectes són prototips que després jo no els tinc per què continuar, perquè estic fent altres coses, però que una comunitat pot agafar-lo i utilitzar-lo. Cadaqués Canal Local era registrar la vida de l'hivern i passar-lo a l'estiu, perquè la gent, que la majoria, un poble de 3.000 habitants que es converteixen en 30.000, a l'estiu puguen veure el que és la realitat del poble a l'hivern.
entrevistes a la gent del poble, l'actuació del trio Cap de Creus amb havaneres, gent que estava fent treballs manuals, etc. Va ser una acció que va durar uns dies fins que arriba un telègrama del Ministeri d'Informació i Comunicació, del Fraga Iribarne, dient què estava passant allà, que estava prohibit i tal. El que era productor del projecte era suís, no tenia els papers legals, es va anar a candrar i això es va cancel·lar. Vull dir, va durar el temps suficient perquè el Diari de Barcelona, el Josep Maria Martí Font, pogués fer 3 articles explicant l'experiència. I aquests articles, en certa forma, van divulgar tot el que va passar durant uns dies a Cadaqués. Jo crec que el treball era un prototip. Després, aquest prototip es va fer a Barcelona, Barcelona Districte 1, a la plaça Palau havia un xiringuito i al xiringuito de la plaça Palau es va establir la projecció de tots els programes i que parlaven la majoria ja d'una situació més política al moment de transició, amb l'associació de veïns del Districte 1 i tota una sèrie de recull que ser, en certa forma, més activista que aquest canal local, que va ser una reflexió sobre la idea de la vida local i el turisme, en un sentit més... Com explicaves, i sempre intentes introduir no només models alternatius, sinó també tècniques. En aquests 2 projectes, jo en destacaria 2, com podeu veure, l'Antoni aquí, ets tu, oi? Antoni? El que filma eres tu, no? Sí. La càmera és la càmera que hem vist en l'arxiu filmat anteriorment, és la famosa portapac de Sony que va obrir literalment el món no de la digitalització, però sí de la mobilitat. En aquest període, quan l'Antoni està filmant aquesta seqüència, Televisió Espanyola van amb uns camarotes així que impossibiliten que es pugui filmar una seqüència com la que està fent l'Antoni. Aquest podríem dir que és una gran innovació. Potser ens podries explicar literalment com portes tu la portapac de Nova York a Barcelona. I després hi ha una altra tècnica que em sembla que és molt interessant que ens comentis, que és la qüestió del feedback, que tant en aquest projecte com en l'altre es veu aquí en les imatges, i aquí també es veu en alguna de les imatges, no, aquí no es veu bé. El que fa l'Antoni és disposar els materials filmats. Això no es feia sol, es feia amb un equip de gent, o sigui, hi havia col·laboradors, o sigui, jo no feia l'ONG de la imatge, sinó que hi havia el Gonzalo Metza, estava Sylvie Poirot, havia tota una sèrie de gent que treballàvem junts i que després va originar experiències com el Vídeo Nou i va originar altres experiències a altres llocs. Vull dir, jo crec que aquestes coses no es fan sol. És un treball que conceptualment pots tindre les idees, però a l'hora de la realització té que ser un equip. En qui t'havies inspirat? Entenc que Videofix hauria de ser un model a Nova York quan decideixes portar aquests projectes a Barcelona. Vull dir, les experiències alternatives de la televisió a Montreal eren molt evidents. A Nova York, Videofreaks, a San Francisco, eren situacions del moment. Hi havia totes unes experiències contraculturals que el vídeo s'utilitzava per transmetre i crear un cert activisme.
com ha evolucionat això, després els canals locals ja es tornen alguns institucionals, alguns comercials, i tenim la televisió que tenim, que creiem que podria canviar les coses i no ha canviat res. 50 anys després, no? Segueixa, les televisions, per exemple, a Itàlia va veure les televisions locals, que en un moment donat eren també políticament importants, però immediatament va començar que la televisió servia per vendre productes i el Berlusconi va crear el seu projecte habitacle Milano 2, en què tots els edificis estaven cablejats i tenien una televisió únicament pels veïns. Però per què? Per una qüestió comercial, vendre productes, fer càtering. Totes aquestes evolucions jo crec que comencen políticament com a alternatives i després la societat se'l menja. I amb internet és el mateix. Internet va començar, tots estaven molt entusiastes de la desinformació que podia la contrainformació a internet i què veiem? Fake news, influencers. No crec que sigui la millor experiència que ha portat internet, no? Ha ampliat les informacions, arriben més ràpides, estem més cablejats, però vull dir, tant influencers com fake news és un producte supernegatiu de... No sé, vosaltres potser penseu diferent. Deies en aquella anterior imatge encara de l'època més conceptualista, deies arte igual a vida, no? I d'alguna manera el que transmeten aquests projectes és això, no? En el cas espanyol, de fet, ens fixem que tant les ràdios com les teles locals van ser cooptades pels municipalismes, o sigui, per l'arribada als ajuntaments democràtics, no? Vull dir que el període va ser del 76 al 80 pocs, les teles es van convertir en les teles dels partits polítics, no? Potser podem passar ja a un dels grans projectes que seria On Subjectivity, en aquest cas sí que és 78-79, i on et comences a plantejar la capacitat subjectiva que té la imatge i tota la seva amplitud. Com ens explicaries el projecte? És un projecte que estava fet quan estava a MIT, va durar un temps. Jo crec que els projectes per mi són processos de treball que donen resultat o no donen resultat. Si donen resultat, és obra, si no, queda com documents. En aquest cas, era un moment que jo estava pensant en la interpretació de les imatges, de com les imatges, tots teníem una idea de que existia una objectivitat amb la televisió, les informacions, els mídia, i vaig pensar que un treball sobre les imatges de la revista Life Magazine, que era una revista que es considerava una mica la Bíblia als Estats Units i fora, en certa forma era un model de propaganda portat per l'American Way of Life. Són imatges fetes per fotògrafs molt coneguts i molt bons, com fotògrafs de reportatge, que s'acumulaven a la revista Life. Em va interessar, a partir del llibre The Best of Life, que era una selecció d'escollir 50 imatges, que eren imatges fotogràfiques, com deia, de diferents fotògrafs, i copiar aquestes imatges 5 vegades i enviar a 250 persones arreu del món, demanant-li un caption, un subtítol, una interpretació. Únicament era això, era una carta dient estic fent un projecte, vull la vostra col·laboració, rebeu aquesta imatge, donar-li un peu de pàgina.
va trigar, perquè, clar, si es fessi aquest projecte per internet duraria 24 hores. Va durar 1 any i mig, perquè les cartes a Rússia, les cartes a anar i tornar, o a Alemanya, o a Barcelona, aquestes 250 persones eren gent de la imatge. Fotògrafs, artistes, teòrics, Umberto Eco, Chomsky, i va tothom col·laborar amb gent que alguns són de Barcelona, Roma Govern, i el recull va ser un llibre en què estaven les fotos a la dreta i a les 5 interpretacions a l'esquerra. Interpretacions fetes a mà o fetes a màquina. Tens altres pàgines o únicament tens aquesta? Bé, són les 50 imatges amb les 50 tal, amb nom dels fotògrafs i els noms del col·laborador, sense dir qui era qui. Va ser un pas per acceptar una subjectivitat i dintre d'aquesta subjectivitat una subjectivitat crítica. Havia pensat molt, el William Flusser parlava d'uns conceptes de subjectivitat o el Robert de Ventós parlava d'intersubjectivitat. A mi m'interessa definir-lo com subjectivitat crítica. O sigui, acceptar aquesta subjectivitat sempre que fos una observació crítica i analítica de les coses. Una cosa que aquest projecte inicia en la teva trajectòria és situar tota una imatgeria, un recull d'imatges molt generades des de l'hegemonia americana, que d'alguna manera evidencien que la segona part del segle XX és la història d'un imperi. I jo crec que ho anirem veient des d'aquest projecte. Passem a aquest, que és un projecte fascinant, que ja és, com explicaves abans, és una sèrie d'entrevistes. No sé si ens vols explicar el número en concret. Sí que hi ha com 5 apartats, hi ha només les conclusions, hi ha els docents... 8 eren? Sí. Hi ha els museus, els docents, n'he recollit, perdoneu, els crítics, els mitjans... Ja en el propi títol hi ha aquesta idea de mediació, between the frames, en plural, és a dir, alguna cosa que està succeint durant una dècada. I, òbviament, un interès per la qüestió de les imatges i també dels àmbits de coneixement, dividint les veus en diferents capítols. Explica'ns com et planteges el projecte. Aquest treball que està al MACBA, que ho van comprar al MACBA, es va presentar al museu com a obra. I el que crec que va ser interessant, que a l'altra banda del MACBA està el centre de documentació. Al centre de documentació estaven les 150 entrevistes fetes a tot el que podria ser el món de l'art dels anys 80. Pierre Restany, Harald Seaman, Benjamin Buchloh, Lucy Lippard, organitzada per capítols. La galeria, els col·leccionistes, els docents, els crítics, el mídia i, finalment, l'epíleg. A cada un d'aquestes, diguéssim, rols, a mi em va interessar començar aquest projecte per entendre qual era la relació entre l'art i l'artista i l'audiència, els intermediaris, intermedia res. I el millor que vaig pensar que era entrevistar jo mateix aquesta gent en un període de 10 anys, perquè no havia una producció de diners. Em van donar la Guggenheim, vaig fer el primer capítol i
això em va servir per a poder aconseguir i fer a cada ciutat un dels diferents capítols, encara que les entrevistes es feien en ciutats o aprofitar la gent que passava per Nova York. La instal·lació és un fòrum amb 8 capítols en què es veu les entrevistes a la gent, editat, amb el que jo deia imatges visuals obertes. Els crítics amb unes onades, altes, baixes, dient un element quasi metafòric de lo que pot ser visions inclús d'influències o modes. Els crítics es va fer a San Diego. Tens altres imatges? No, només veuré aquests dos, però podem anar a Els museus, les escales metàl·liques, i els docents, el tràfic a Los Angeles, i vull dir que havia l'stock market del Tòquio per la qüestió dels col·leccionistes. Sempre havia imatges visuals metafòriques o crítiques en relació a això. Això crea un arxiu que està en el centre de documentació del MACBA i que són 150 entrevistes que es poden consultar amb la totalitat, perquè per fer l'obra jo agafava 2 o 3 minuts de cada un, quan les entrevistes eren d'1 hora. Segueixo insistint en la diferència entre document i obra. L'obra està filtrada, editada, i és la part d'autoria del treball. Té una intenció. Parlem de Primer Intento, Antoni, que és un projecte, per mi, va ser desconegut durant molts anys i em sembla que és una autèntica metàfora d'aquest país nostre. Això va començar, jo tenia una exposició al Reina Sofia el 88 i la gent de Metròpolis, un programa de televisió, em va demanar si jo volia fer un vídeo sobre el meu treball. Dic, jo un vídeo sobre el meu treball? No, que ho faci algú, i algú ho va fer. Però jo vaig dir, però sí que m'interessa fer un vídeo sobre vosaltres, Televisió Espanyola. Llavors es va obrir la possibilitat d'estar 2 anys com empleat, o sigui, jo cobrava el que cobrava un realitzador de televisió. Això no ho sabia. Per fer... No tenia que durar 2 anys, tenia que durar un temps de realització, però jo soc lent i a més m'interessava lent per poder tindre el temps i l'estratègia d'entrar dintre de la institució i aconseguir entrar als documents i als centres d'arxius de televisió. Va durar 2 anys, vaig treballar en diverses realitzacions a diferents llocs de televisió. Televisió Espanyola té, o almenys tenia, diverses localitzacions i vaig estar filmant i una de les localitzacions és la imatge de baix, prohibido tocar. Això era un arxiu el més caòtic, el més local, amb cintes per terra en un pati. Bueno, això al vídeo es veu. Total, això part de l'arxiu de televisió, fora de Prado del Rei. Total, que el treball final eren 40 minuts i mai es va voler, perquè el tio de Metro em va dir si ho passem això, perdo el treball. Dic, home,
jo estic agraït que m'has donat la possibilitat. Tampoc vull fotre la punyalada de fotre-t'hi un plet o vam fer que ells es van guardar l'opció televisiva i jo em vaig guardar l'opció, per dir-ho d'una manera acadèmica, poder-lo passar a foros, passar-lo a xerrades o el que sigui. Inèdit. I el màster de televisió va desaparèixer. Però jo tinc còpia. La qüestió és que aquests 40 minuts, que es deia Televisió Espanyola Primer Intento, perquè jo tenia la voluntat que hi haguessi altres intentos d'altra gent, que entressin a Televisió Espanyola gent, cineastes, gent artistes, documentació, investigadors, i que fessin altres intents de profunditzar el que era la televisió espanyola en la seva memòria. Jo recordo veure de petit la televisió, vull dir, a casa no havia, però a casa la meva àvia anava i veia la televisió. Vull dir, jo havia nascut en un cert moment amb la televisió. Llavors, per mi era important que fossi broadcast. Va ser una frustració que vaig considerar que era una censura. No vaig voler, al no viure al país, crear una polèmica, però quan vaig a Chicago em van demanar fer un projecte, és quan faig el File Room, que és una espècie d'exorcisme sobre la censura, en què vam començar amb 400 casos de censura arreu del món, per donar veu a gent que ha sigut censurat i que parlés en primera persona. I el File Room és aquest arxiu que es va fer a la Biblioteca Pública de Chicago en forma d'instal·lació i tenia dues raons de ser. Un era l'acumulació de materials d'aquestes casos de censura i també accés, perquè en aquells moments, el 94, l'accés a internet no és l'accés que té ara. Aquest era l'internet. Estava en mans dels militars i a mans de la universitat. Jo vaig poder fer-lo a través de la universitat i presentar-lo al Chicago Cultural Center, que era l'antiga biblioteca de Chicago. Era repositori d'una memòria i la instal·lació es va fer allà. Organitzat per temes, locacions, dates i mitjans, des del dibuix a les arts digitals. I els 400 casos van ser donats per gent que parlava en primera persona, que és molt diferent parlar en primera persona d'un cas de censura que ser en tercera persona. File Room va estar obert, accés encara, i el que en un moment haguessin pogut ser un llibre, va ser un llibre electrònic en què la gent pot continuar. En certa forma va ser l'antecedent a Wikipedia. Això quan es va fer De casos de censura. era el referent, per això que serveix de prototip. Igual que cada aquest canal local funcionava com prototip, doncs aquest va ser un prototip per... Gràcies. Un prototip per processos de treball, d'arxius oberts que mantenen la possibilitat d'incloure informació i que no és com un llibre tancat que quan està editat... Aquest realment és un projecte central en l'obra d'Antoni, perquè com podeu veure a les pàgines d'internet amb aquella tipografia d'Apple, no? Us en recordeu? El navegador, això és l'inici. S'ha mantingut amb una... Visualment és totalment fora de... És de l'època. Sí, dels anys 90. O sigui, és quasi...
és una diagramació i una això que eren amb les eines que hi havia en aquells moments. Sí. És un projecte que ens permet entrar en la dimensió del digital, del món de la xarxa, però només per acabar amb el tema de Televisió Espanyola, només dir-vos que literalment això es diu el cementerio de Televisió Espanyola, o sigui, es diu així, o sigui, a la pròpia institució parlen en termes de cementiri, no? I són espectaculars els espais encara n'hi ha alguns, a Prado del Rey, no? Deu ser això? Aquest desastre era Prado del Rey? On era? Te'n recordes? Llançaven coses que no... Primer, a l'arxiu primer, Sí. això estava amb un arxiu cinematogràfic, però a l'entrada estava el cotxe del Solana, que era el director de televisió. O sigui, aparcat el cotxe a l'arxiu. Els gasos del cotxe a un arxiu. Totalment era... O sigui, el treball és tan crític que no vam voler pensar perquè, clar, ja després acaba amb les imatges de Franco, els 10 minuts de Franco, de la televisió, i després el rei. Bueno, jo crec que la raó més forta va ser aquesta, no passés per la televisió. La part final de... Veure que havia una continuïtat entre Franco i la monarquia. Perquè això en aquells moments no podien ni acceptar-lo. El documental el podeu veure perquè està ara sí a l'Arxiu Públic de Televisió Espanyola des de fa molts anys. És una peça meravellosa. Els 2 anys de sou que et van pagar, Antoni, estan més que justificats, amb un treball que fas molt impecable, us ho recomano especialment, d'inserció amb cites i textos. Aquests fragments que tenim aquí. Estaven fets per algú que ha mort recentment, Mariano Antolín Rato, que era un escriptor i traductor, és el traductor de tota la literatura beat, del Burroughs, de tota la gent, i acaba de morir. Un tio fantàstic. Va ajudar a fer la síntesi de les cites. Són increïbles. És una peça que recomano. Explicar com acaba el projecte, perquè després et demanen tornar a explicar el projecte en una altra metròpolis molts anys després, oi? Acabem amb això. Vale, passem. The File Room, com ens ho ha explicat, és el salt a la dimensió del digital o de l'internet, i un dels altres grans projectes que segueix viu i el volia posar al final, però... El que voldria potser afegir, perquè estem en un context parlant d'arxiu i no tant de fer una revisió del meu treball, és que cada una d'aquestes obres ha originat un arxiu. Però alguns es mantenen com documents i altres han format part d'obra. És el que jo faig, aquesta diferència molt forta de document i obra. A la dreta, On Translation, l'Aplauso, va ser fet a Bogotà, vaig tindre que filmar auditoris a gent i un recull d'arxiu de llocs en què ha hagut violència. Violència ecològica, religiosa, sexual, econòmica, etc., a la pantalla del mig. I la gent aplaudint com dient, bueno, avui en dia acceptem i estem totalment insensibilitzats per les imatges que apareixen a la televisió sobre violència. El de l'esquerra és l'arxiu que pot ser considerat sobre la por d'un treball que vaig fer entre Tijuana i San Diego. Clar, per fer aquests 40 minuts de On Translation, Fear, Miedo, era entrevistes al nord i al sud de la frontera de Mèxic i Tijuana i San Diego. I també va ser creada un arxiu de totes aquestes imatges per crear la cinta. O sigui, cada treball té un arxiu seu, que és la documentació i l'acumulació de material
tot basat en recerca. Jo crec que no hi ha un projecte sense recerca. Avui en dia, les arts plàstiques, jo mantenc aquesta idea de que un projecte es té que fer amb recerca. El primer a fer. I tenim una concepció a vegades de l'obra que és immediata, sense recerca, formalista. No és un bon moment. A part de que hi ha gent que sí que continua fent un treball molt de recerca i a vegades estan més en el món cinematogràfic que en el món de les arts plàstiques. Interessant, això és interessant, aquest desplaçament. Explica'ns per què encara tens obert el projecte, perquè no sé... No ens estem estendent molt? No pateixis. Anar més ràpid? No pateixis, ara. Vols marxar ja? No, jo no, jo dic per vosaltres, perquè... Us esteu avorrint? Ja porteu una estona aquí, Mira, passem ràpid, només en queden 4. Home, però Scone Translation, quantes peces són? La sèrie són... Bueno, quasi 65. 65 sèries. Que són treballs fets a diferents espais sobre subjectes diversos i amb mitjans diversos. Segons el projecte, escolleixo el mitjà. Si és un llibre, o és una instal·lació, o si és un vídeo, si és una sèrie fotogràfica... El projecte em porta a decidir el mitjà que es realitza. Mai començo un projecte sense saber quin mitjà serà. És el procés mateix que et porta a definir, et madura el projecte a través de la recerca i el procés per definir com es realitza. En aquest cas va ser un vídeo per la televisió que es va passar entre Tijuana i a San Diego, i a Washington i a DF, perquè parlant de la idea d'interpretació del nord i el sud de la frontera sobre la por. Un concepte que no volia parlar de la violència, volia parlar de la por, que és una que crec que passa abans i després de la violència. I també el sentit del projecte i que estigui obert 30 anys després és que va sumant nous conceptes que van donant sentit al projecte. Tens ja pensat un nou capítol o no, d'En Translation? Bueno, aquest és l'últim. Penúltim. Acabarem amb Political Advertisement. Bueno, About Academia podria ser el counterpart de Between the Frames. Si Between the Frames era sobre el món de l'art, aquest era el món de la universitat. Després d'estar quasi 40 anys a MIT, a Harvard em va demanar si volia fer un treball i vaig escollir fer el treball sobre l'acadèmia, aprofitant l'experiència de MIT i l'experiència a Cambridge, que és un món de les universitats, i fer un anàlisi crític de la relació acadèmia-universitat. El resultat va ser... El procés va ser entrevistar a molts dels professors, tant a MIT com a Harvard. Inclús vaig després, a l'aspecte arquitectura, vaig entrevistar algú de Columbia i de Baltimore, m'interessaven, però el resultat era 3 pantalles. Una pantalla era la informació d'universitat i d'acadèmia històricament, les descripcions, etc. La segona era les entrevistes, acceptes d'entrevistes, d'aquestes gent que coneixeu tots perquè són gent amb una vida acadèmica però també han fet llibres, han fet papers del món de... I les entrevistes eren parlant d'un sentit de l'acadèmia molt... unes preguntes molt que m'interessaven.
tindre. Tots aquests treballs és per una... Comença per curiositat de saber més, com una eina de coneixement. I la tercera part, la imatge aquí no estava, era la part de l'arquitectura de l'acadèmia. A Harvard té una arquitectura anglesa. Era la paret de maons, verge, parc tancat. MIT és la universitat més amb una arquitectura moderna, de vidre, transparent. Una és el maó i l'altra és el vidre. Transparència i tal, que jo crec que és molt important on es dona un curs, en un lloc transparent o un lloc tancat. Llavors, aquesta part, va ser la part arquitectònica que crec que li donava un sentit a tot allò. La història quan es va presentar aquest treball, em vaig donar compte que faltava alguna cosa i faltaven els estudiants. I vaig fer una segona part, que era About Academia, de Students, i vaig entrevistar inclús els propis estudiants, i eren molt més crítics que els docents. I va ser, jo crec que és interessant veure, i arribava un moment que vaig tindre l'oportunitat de presentar les dues parts, Amsterdam i tal. Quan es presentava fora dels Estats Units, sempre demanava que hi hagués taules rodones per discutir l'acadèmia del seu país, perquè si no podia ser interpretat que fos un model americà a seguir, i no era la voluntat, era una voluntat crítica. Quan es va presentar a Granada, a la Universitat de Granada, va veure taules rodones, hi ha transcripcions escrites de tota la taula rodona, i era part de l'exigència d'aquest treball fora del context americà. Vancouver igual, Amsterdam igual, Itàlia igual, Granada igual, etc. Hi ha continuïtats, però hi ha diferències, no? Està clar. On està l'arxiu en si, la documentació, les gravacions senceres, on la tens en algun arxiu com el CEDOC o no? Bueno, això ho mantinc jo. Ho tens tu. I és les entrevistes, així com a Between the Frames, era un sentit més obert en relació perquè l'obra es veia d'una manera permanent, pogués ser accés. Això, com és una cosa intermitent, únicament hi ha accés quan es presenta el treball. Molt bé. Acabem amb una obra que és increïble i que per mi és com la metàfora de la relació de l'Antoni Muntades amb la qüestió, no sé si de l'arxiu, però sí de la memòria, del testimoni, d'una sociologia de la cultura, que em sembla que seria una manera de definir el treball de l'Antoni, que és political advertisement. Aquí diu for 36 years, però això deu ser antic perquè porta bastants més anys, ara ja són 52 anys de recopilació de la publicitat americana en les eleccions que es fan cada 4 anys. Per tant, hi ha una vegada més aquesta idea de sistematitzar, de serialitzar els discursos. És un projecte al·lucinant, ara en veurem algunes imatges, però mentre veiem com una espècie de catàleg de la història d'Occident, Antoni, explica'ns... Història americana. Sí. Explica'ns com sorgeix el projecte. Com sorgeix, i també la col·laboració amb el Marshall. També estava en aquells moments a MIT i el professor de Political Science, Ed Simons, va fer un llibre que es deia Spots, Ed Diamond. Vaig tindre contacte amb la MOOC, que vaig tindre l'experiència a MIT, que era bastant interdisciplinari, que podia tindre accés a altres facultats, departaments, alguns molt oberts, alguns molt tancats. Hi havia gent que estava molt accés, vosaltres sabeu que la universitat
entre departaments hi ha gent que s'amaga coses i la gent que les fa circular. Les que amaguen coses és que fins que no hagi publicat no parla de res, per una voluntat de... Bueno, Ed Diamond era una persona molt oberta, el llibre Spots era un llibre sobre els anuncis polítics i jo vaig pensar que ell analitzava els anuncis, però a mi m'ha semblat que el que era interessant era veure'ls i que la gent pogués treure les seves conseqüències. Llavors va començar amb la possibilitat de tindre material d'arxiu del 52 al 84, que és quan vaig començar amb el Marshall Rees, una col·laboració d'aquest material que al principi estava arxivat i després, a partir de cada 4 anys, anar recopilant en viu i presentar-lo a Nova York i altres ciutats americanes. Anàvem una setmana abans de les eleccions. O sigui, ho veiem com una acció activista abans de la selecció de mostrar que els anuncis polítics presentaven unes imatges comercialitzades d'aquests personatges, etc. Llavors comença amb les primeres imatges de televisió de Roosevelt, Eisenhower i continua amb Kennedy i Nixon, gent que ha anat utilitzant diferents els anuncis de forma diferent. És l'evolució de la política americana i l'evolució de la publicitat. De les tècniques de comunicació. Tècniques i efectes especials, etc. Acabo amb una última imatge que em sembla... No sé què ha passat. Se us acut de quin polític pot ser aquesta imatge? De quina campanya? El que jo pensava amb el Marshall és que substituir les imatges dels presidents americans retratos a l'oli a la National Gallery de Washington per als spots publicitaris. La imatge del Nixon, en vez de ser el quadre pintat a l'oli per un pintor, posar la televisió amb la imatge del Nixon escollit d'un spot. No t'ho han comprat, no? De moment no. L'espot és del Bernie Sanders, de fa 4 anys, però podria ser del Donald Trump. Em sembla interessant, no? Si veieu les actualitzacions que van fent... Això es presenta el dia 29 a París, a la Cité des Arts. Ah, no ho sabia, això. El 29. Bueno, es presenta a molts llocs, no? Però vull dir, ara immediat. El que sí que és important és que en el moment que es fa, cada 4 anys, passar-lo al públic, no? Sí. Jo recordo quan vau presentar el del 2000, crec que era 20 o el 2016, sí, el 2016, i bé, té aquest caràcter també de com actualitzar una retòrica, no?, en funció dels canvis que es van produir. Antoni, jo crec que segur que hi ha companyes i companys que volen preguntar-te alguna cosa o comentar. Suposo que encara tens energies per sumar-te a discutir alguna coseta. No sé si després de mirar totes les imatges et consideres com un sociòleg de cultura, de l'art. Per tu la sociologia era un espai important, no?, en relació a l'art i a la... L'any 71, 72 vaig fer un diagrama, no el tens aquí, no? No, el famós un diagrama que eren 3 cercles, que un cercle era art, un altre era ciències socials i l'altre sistemes de comunicació. Aquests cercles se superposaven i al marge dels 3 cercles
era el punt on veig jo que puc intervindre. Entre l'ampliació del concepte d'art des del punt de vista interdisciplinari amb la sociologia, l'antropologia i les ciències socials i els sistemes de comunicació com a eines de transmissió i de realització. O sigui que em trobo que els artistes a l'art et diuen que ets molt sociològic, els sociòlegs diuen que és molt artista i els de comunicació diuen que hi ha una mica de tot. Llavors, uno por otro, la casa sin barrer. Jo considero i reafirmo la paraula artista com ampliada a aquesta interdisciplinaritat. No tinc cap problema de definir-me com a artista. En la societat que t'ha tocat. El que sí és que, vull dir, és una concepció interdisciplinària i que no és de l'art per a l'art, sinó que té la voluntat de col·laborar i contribuir amb altres disciplines. Antoni, ha sigut un plaer, jo crec que hem après molt tots, ha quedat gravat i gràcies gràcies per tot. Us deixo el diari per l'arxiu de l'UOC. Gràcies.